No en tens ni idea de fer... Que no tinc ni idea? Una menjadora d'ocells. Que no tinc ni idea? Vamos. Bé, estem aquí per animar-vos a participar en el concurs de Bitmax i companyia. El primer repte de la col·lecció. Què han de fer? Què han de fer? Explica què han de fer. Aviam, aviam. És molt fàcil, val? La vostra classe ha de construir una menjadora per ocells amb materials reutilitzats o reciclats, i l'ompliu de llavors i la pengeu a un arbre, a un lloc alt. I què més han de fer? Què més han de fer? I aleshores haureu de fer una fotografia i enviar-la a Combel. Tu saps que a l'hivern els ocells tenen problemes per trobar menjar i que això els pot ajudar molt? Doncs perfecte. Doncs perfecte. Doncs això, heu d'enviar la foto de la menjadora d'ocells que feu a Combel Editorial. I saps què faran? Entraran en un sorteig de premis, penjarem totes les fotos al web i au. I au. M'ha quedat perfecte. Però, Jaume, és que deixa-ho, que tu és que no pots participar. Per què no puc participar? Perquè no pots participar. Trobareu tota la informació a combeleditorial.com/bitmax. I teniu temps fins al 12 de maig.